Va ser l'any 2006 quan es fundaria a Premià de Mar el Club Hoquei en línia Premià, que té els seus orígens a la secció del Club d'Hoquei Premià. En aquest programa repassarem la temporada que està disposant la categoria juvenil del club. El juvenil del Club d'Hoquei en línia Premià es troba actualment a la 6a plaça amb 3 punts, per sobre dels CB Tsunamis. De 3 partits jugats han guanyat un i n'han perdut 2. L'últim partit disputat va ser contra el Club d'Hoquei línia Jujol, amb el que van perdre per 3 punts. La plantilla formada per 14 jugadors haurà de posar les piles si vol assolir les primeres places de la classificació. No és res impossible si tots s'esforcen, ja que ho podran aconseguir i esperem que les pròximes jornades comencin perquè també s'ho mereixen. El Club de Futbol Sant Vicentí ha iniciat una nova etapa amb el canvi de l'antiga junta directiva que portava més de 20 anys en el càrrec. Aquesta nova etapa ve marcada per una nova filosofia on es vol donar prioritat per sobre de tota la formació del futbol base. Per tal de sanejar l'economia del club, s'abandonaran pràctiques passades com pagar sous als jugadors o com anar a fitxar jugadors d'altres poblacions perquè a partir d'ara tots els nens del poble tindran un lloc al Sant Vicentí. Des de Maresme Esport els desitgem molta sort en aquesta nova etapa esportiva. El Club Futbol Sant Vicentí va ser fundat l'any 1945 i des de llavors, especialment des dels anys 70, l'entitat ha estat l'encarregada de promoure el futbol entre els nens i els joves de Sant Vicenç de Montalt i les seves rodalies. Aquest any han renovat la directiva i volen introduir molts canvis, entre ells la millora de les instal·lacions o la creació d'una seu social pel club. També han arribat a un acord amb el Futbol Club Barcelona per ser un club col·laborador, privilegi dels que només gaudeixen de 15 clubs a Catalunya. El passat mes de setembre, 3 dels seus equips van ser convidats a jugar al torneig al Ministadi.